Molt bona nit, benvinguts a Castelló Base Televisió, així a TV4, a la televisió del futbol base de la província de Castelló. Avui estem molt ben acompanyats i jo crec que per amics, més que per gent del futbol, sinó també per amics. I vull saludar a Juanjo Edo. Molt bona nit, Juanjo. Molt bona nit. Responsable de GESDEPRO Castelló. Com estàs, Juanjo? Estem molt bé. Sí, estem pel que tu consideres i explicar un poquet. Molt bé. En aquesta ocasió sempre heu vingut de manera individualitzada, cosa que a mi me fastidia perquè tindré que fer. Després me tindré que inventar programes distints, però bueno, està bé, també contaré Manolo Ramos, també persona a la que tinc també molt d'apreci. Què tal, Manolo? Molt bé, què tal? Molt bé. I tu? Bueno, Manolo, ves com a representant des de l'estructura de GESDEPRO de Nou Jove Castelló. Aixina és. És aixina, no? Aixina és, aixina és. I després un històric del futbol base, Liceo. Com estàs? Liceo quasi que va inventar el futbol base antes de... Tan majors no som, però bueno. Però bueno. Està bé, està bé. Ja portes uns quants anys, Liceo. Portem 12 anys, ja, sí. 12? 12, sí. L'altre dia encara tinc la làmina que me vas regalar a propòsit d'un torneig de Ripo. Te'n recordes que ho vau fer en l'uniforme aquí del Ripollès? Molt bonic, eh? Sí, sí, claro que me recorde, els nostres inicis. Sí, sí. Entonces, en l'inici sí que vam tenir molta ajuda per part de Ripo. El seu dia estem molt agraïts perquè ens va ajudar a pegar i se passa endavant. Bueno, pues tots els que seguiu Castelló en base i tots els que seguiu, per supost, del futbol base, molts teniu xiquets, amics, coneguts, que juguen en els tres clubs que formen part d'aquesta estructura de club. Estàvem repassant ara, perquè el temps passa molt ràpid, va ser en la Magdalena del Covid, quan se va donar a conèixer públicament el naixement de GESDEPRO, en la unió de diversos clubs de la província de Castelló, Nou Jove, crec que entonces Manolo era Jubelama. Sí, era Jubelama. Quan Fede Veroy va arribar a l'acuerdo i va passar a ser Nou Jove. En la unió de la Unió Esportiva Ripollès, estava Liceo Safon al capdavant, i després en el Club Deportivo Tonín. També és de veres que hi havia... Juanjo, ahí es va la pregunta. Rafa Lafena i Benicàssim. Però no van entrar. Bueno, Benicàssim sí que va arribar a entrar. Sí, bueno, també al principi Rafa Lafena, però bueno, després per distints motius. A mi em pareixia molt llunyà. Això fa 4 anys el Rafa Lafena no estava, no va estar, i no res, vam començar. En aquell temps érem 5 clubs, els 3 que has nomenat, més Les Palmes i Balompédic a la Cueva. Claro, és que ja ha passat. Érem 5. Sí, sí. I després vam fer la fusió de Les Palmes en el Ripollès i Balompédic a la Cueva en el Nou Jove. I bueno, jo crec que en aquest camí, sí que és veritat que jo crec que, aunque els 3 que estem avui així ja estàvem en aquell moment, però bueno, crec que hi ha hagut molt de canvi, com ja vaig comentar ja l'altra vegada que vaig estar, conforme vaig començar el projecte, a mi no m'agrada parlar de com vas començar, és a dir, prefereix parlar de conforme estem ara, des de la coherència, ser realistes, tindre els peus. Sí, perquè en aquell moment me'n recordo jo que se va anunciar una ciutat esportiva, no me'n recordo jo també més de la lletra menuda, no?, d'algun comunicat de premsa que se va fer públic. Sí, a part de ciutat esportiva i parlar de coses que eren un poc rares, anem a dir Salvei. La hemeroteca, el que passa és que la hemeroteca està ahí, eh? Sí, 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 sí. Però jo sempre he dit que al final parlem el nom, però sobretot el nom també de tots, nosaltres ens fem responsables del que diem i crec que al final nosaltres dins del futbol, per damunt que cadascú sigui coordinador, responsable i tal, són persones que el més important és la paraula i sobretot la coherència, que jo crec que és la que estem intentant utilitzar ara, que és el més important. Jo vaig a mencionar, i a més se sap, perquè va estar la setmana passada així Valero Fraile, cofundador en Jordi Masnou de Primer Toque. Primer Toque és una empresa, hi ha 6 persones que treballen ja gràcies a Primer Toque i se dedica professionalment a Primer Toque. GESDEPRO, algú se dedica professionalment i exclusivament a GESDEPRO? A veure, nosaltres, per desgràcia, a nivell professional no hi ha ningú que se dediqui a nivell professional. Evidentment, el que és l'estructura,
té persones, la seva seguretat social, nosaltres treballem més en persones que facin mitja jornada, 10 hores, 12 hores i tal, però evidentment la professionalitat al 100%, cada un té un treball, és a dir, i després intentem pues, el que és el nostre hobby, traslladar-lo de la manera més sèria i més professional que puguem, poc a poc, dins, i crec que l'estructura, en aquests moments jo m'atreviria a dir pues, que sense ser professional a nivell de dedicació d'hores, sí que crec que és dels 4 anys el moment on tenim més gent professional en el dia a dia. A més, ara, Manolo i Eliseo, vosaltres que esteu al capdavant dels dos clubs del Jove i la Unió Esportiva Ripollès, també m'agradaria destacar el nom del Club Deportivo Tonín, però Manolo, teniu el buc insígnia, tu me diràs, no hi ha ningú buc insígnia, però teniu un amateur que està en lliga comunitat. Això està molt bé. Bueno, evidentment, si no recordem mal, és l'únic equip de la ciutat de Castelló en el qual té l'equip en aquesta categoria, però a nosaltres és molt important, no? I seguir un poquet en l'escala i anar cap a baix, tindre el juvenil en preferent, però són coses que n'hi ha que anar poquet a poquet. No és fàcil l'ascens i després menys fàcil és el mantindre en aquestes categories. Pensar que n'hi ha clubs en un poder econòmic molt alt, no? Però bueno, nosaltres poquet a poquet intentarem fer el que puguem en les armes que tenim. Després, Eliseo, teniu a la Unió Esportiva Ripollès, que d'alguna manera teniu aquest acord de filialitat. Seixina, no? Correcte, sí. Ese equipet que està en segona FEF. Federació. Ara ja tenim clar, no?, la nomenclatura de les categories. Sí, encara n'hi ha qui li costa un poc. Jo a vegades no sé si està en primera o en segona. Sí, sí. Aixòs canvis, aixòs canvis, hasta que uno s'habitua. La lliga comunitat sí que més o menys està clar, però lo de més... Sí, ahí també por la intenció d'aquest equipet també són xicuelos molt joves, és donar eixida als suaos del projecte, com diem, Manolo, del juvenil, de preferent. I a més, hi ha xicuelos que salten de categoria i quan passen al futbol aficionat se troben que han de parar de jugar perquè no hi ha clubs en aquesta idiosincràsia que tenim nosaltres de donar eixida als jugadors joves. Això també és molt valorable. En Castelló, com diu Manolo, en tota la província no hi ha ningú que tingui aquest tipus de treball conforme fem nosaltres. I la veritat que estem molt contents, els xicuelos molt contents, un equip que estem molt orgullosos d'ells i que estan a disposició sempre que faci falta del primer equip, que és el nou jove. Vosaltres ara estem present, hem parlat del passat recent, de fa 3-4 anys, estem en l'any 2023. Si t'agarrés ara el diari de fa 25 anys existien clubs de futbol que ara ja no estan. Vosaltres, pregunta per a Juanjo Edo, quina fulla de ruta t'has establit, Juanjo, per als pròxims 5 anys? No vaig allà més de 5, però és a dir, serà GES de Promarca Paraigües dels tres clubs o arribarà un moment que direu m'anem a crear un gran club? A veure, de moment... Veig el mateix nom. De moment jo no sabria contestar aquesta pregunta perquè el futbol jo considero que és l'avui, el demà està molt lluny, i l'avui per mi és el millorar en els servicis que puguem fer les famílies, de les tres estructures. Nosaltres, jo crec que en aquests últims anys hem intentat fer accions perquè, paulatinament, dins del projecte, independentment, hi ha tres clubs de manera independent, però se veia tot com una cosa. Enguany, per primera vegada, anem vestits tots igual, des de la roba de carrer, com la de jugar, exceptuant la primera equipació representativa de cada club. Per mi és més important els serveis que pensar en què farem d'ací 2 anys. És a dir, a vegades en el futbol i en la vida 2 anys és molt. És a dir, anem a pensar en el present i en el futur curt. Però, home, és important saber on aneu, no? Jo crec que... A banda de millorar, evidentment, l'atenció a les famílies, als vostres clients, que són al final els que vos paguen les quotes, suposo jo que a nivell esportiu hi haurà, el que ha dit Manolo, una filla de ruta, un amateur en Lliga Comunitat, un filial, en aquest cas, en Segona Federació, i després teniu un juvenil que enguany està en preferent. A lo millor, per què no intentar, d'ací uns anys, que aquest juvenil, en tota l'estructura aquella
fer-lo pujar a la Lliga Nacional i tindre un nom en el panorama futbolístic, no només de la província de Castelló, sinó de la Comunitat Valenciana. Sí, torno a repetir, jo crec que per a buscar els resultats, primer és que tindre una estructura un poc sòlida, que crec que és el que estem aconseguint ara a poc a poc, que la gent se senti representada dins del projecte, independentment del club que estigui, que hi hagi aquest poder de pertenència, és a dir, al final, antes estem parlant, en això li has preguntat el del Ripollès, en el Ripollès d'enguany hi ha jugadors que l'any passat en el juvenil A del nou jove, en el nou jove amateur hi ha xicolos que aquests anys han passat pel Ripollès amateur, hi ha gent que està jugant en el nou jove i està entrenant el Tonín o el Ripollès, gent que està en el Ripollès entrenant el Tonín. Al final, per mi, això és l'important, o sigui, que la gent vagi agarrant aquest sentiment de pertenència, que no és fàcil quan es comences conforme se vas començar en el seu dia. I deportivament, evidentment, que ens agradaria millorar paulatinament. En aquests moments, nosaltres tenim, comptant les tres estructures, sense comptar les escoletes, tenim 46 equips. Que se traduís en quants jugadors i tècnics? Jugadors i tècnics. Doncs jo, si et dic que enguany és possible que sigui el primer any que passem en l'estructura entre jugadors tècnics, comptant escoleta, fins a l'equip de veterans que té el Ripollès, podem passar de les 1.000 persones. Això és una... Hi ha pocs col·lectius en Castelló, no et dic empreses, estem parlant de col·lectius, d'associacions cíviques que tinguin tanta gent. Sí, al final els números, el nou jove té 18 equips, el Ripollès té... És a dir, perdona, i torna, no hi ha un club esportiu que tingui tanta gent, no, Manolo? 1.000 persones? Bé, la veritat és que no és fàcil, no tindré... Jo crec que 46 equips no arriben ni a l'estructura de, ara, per exemple, ni la Fundació del Vinegre ni de broma. No, no arriba. I el Club Deportivo Roda tampoc arriba tant. No arriba tant. Són els dos que... No arriba tant. No, la veritat és que ahir, doncs, ahir veus la dimensió i un poquet, doncs, la idea que té el projecte, no? El treball que porta tot això, gestionar tanta gent, no és fàcil. És que... Teniu una sede que és important. Això també jo, nosaltres fa uns anys, quan vam començar, no teníem aquesta sede, la tenim ara, que per a nosaltres ens facilita molt per a donar-li facilitat a les famílies, que és una cosa que, com ha comentat Juanjo, nosaltres el prioritari és donar-li aquest servici a la gent que te pague, que estigui content, que els xicuelos vinguin, que deprenguin, que se ho passen bé, ensenyar-li els valors que li poden servir després a nivell futbolístic i a nivell de dia a dia, i aquest és el nostre objectiu. Poquet a poquet, si tu fas bé aquestes coses, ja t'arriba el deportiu, però sobretot el prioritari des de baix del futbol 8 és tot això. Les instal·lacions, esteu utilitzant les instal·lacions, evidentment, municipals, no? Evidentment. És el que hi ha. I no és fàcil, perquè al final... Vos podeu organitzar bé, Eliseo, en el patronat? Vos organitzeu bé per a tindre tots els equips? Perquè són 46 equips, són moltes hores d'entrenament. Juanjo, ara vos tira una maneta en Benlloc, no? En l'amateur, que està jugant en Benlloc, però d'alguna manera és complicat, no? Hi ha instal·lacions esportives. Per exemple, a nosaltres ens ha tocat portar equipatge a Sant Agustí, perquè en Gaeta ja no caben. Les hores que ens dona l'Ajuntament de Castelló, considerem que és curt la necessitat dels jugadors i dels entrenadors i dels equips, sempre és més àmplia, i dins d'una mateixa instal·lació és molt difícil créixer. Ja no pots créixer més, en quant a hores, en quant a espai, en fi, a vegades estem ahí com una llateta de sardines, però sí que és veritat que si tenen possibilitat de poder anar a una altra instal·lació, n'hi ha que aprofitar-ho. De moment estem prou curtets, en quant a hores, ens falta una miqueta de camps a Castelló, això és evident, i no res, estem a l'espera que la situació pugui millorar i puguem omplir una miqueta horaris de treball, que seria molt interessant, perquè a vegades dues horetes a la setmana se fa molt curt per un equip. Antes has comentat, Juanjo, que hi ha entrenadors que han jugat en un equip i ara estan esta temporada en un altre equip. És de veres que també ja es comenceu, inclús, no sé si en l'última etapa de futbol 8 en Alevín ja, a fer com una mena de selecció de jugadors perquè sense... O sigui, tots són iguals i, evidentment, la tasca social és molt important, fer esport, però que ja es comenceu també a tindre la competitivitat dels equips com un objectiu, no?
tindre els equips en les categories altes, a nivell de futbol 11 en categoria infantil. Evidentment, no? L'etapa de futbol 8 és formació, després està la transició, que és de futbol 8 a futbol 11, que és molt important, i després a partir d'ahí pues, intentar, sobretot pues, un poquet en el nou jove, que aquí sigui un poquet el club més referent en futbol 11, pues, intentar tindre el màxim d'equips bueno, en la millor categoria superior, més alta, e intentar estar nutrida per jugadors de tot el projecte. Per això claro. Nosaltres intentem en aquest aspecte. S'està treballant ara, per exemple, que aquest any va ser, diguem, la primera vegada que se va fer, que és el tema de les seleccions, no? De futbol 8, que estem assistint a torneos. Este any ja volem ampliar un poquet així fora, sobretot l'objectiu d'aquestes seleccions pues, és intentar pues, fer conèixer millor els jugadors, els jugadors de més qualitat que puguis tindre, pues, a lo millor fer un equip i competir en categories del nivell alt, en Benjamí, en Alevín, i sobretot el que són les seleccions d'Alevín de segon any, és a l'any siguient que sigui un equip infantil ben compensat en els millors jugadors, que de fet este any l'infantil del nou jove està compost per jugadors del ja Tonín, del Ripollès i del nou jove. Com una selecció. És una selecció que està competint en una categoria de primera regional. I el cadet, per exemple, també? El cadet s'ha nutrit de jugadors també de Tonín i de Ripollès. Costa més, és un treball que n'hi ha que fer-lo poquet a poquet, però bueno, portem 3 anys, que és com si el primer any li van donar prioritat a una cosa, el segon a una altra, i aquest any pues, ja s'ha donat un poquet a que siguem ja més projecte i que la gent se sent que no sent que Ripollès Toni nou jove, sinó que la gent se sent que deixes de pro, no? I això porta un procés, no és fàcil, no? De moment manteniu voleu mantindre, no?, la identitat dels tres clubs, no? Sí. Ojo, sí. És la millor manera, no?, de funcionar. Nosaltres en tot moment, jo crec que els tres clubs ningú ha ficat en dubte, s'ha comentat, no?, que volen fer un club, en un moment s'ha valorat internament, és a dir, al final hi ha tres clubs, el que ha dit Manolo, sí que és veritat que en guany, doncs, per intentar donar un passet més a nivell projecte, per primera vegada tenim responsables d'etapa generals, juvenils cadetes, infantils, alevins i benjamins, persones que són les responsables d'aquesta etapa, però en els tres clubs. O sigui, al final, una etapa a nivell projecte, que al final, pues, bueno, torno a repetir, no? Són realitzar accions per millorar a nivell col·lectiu. Qui són les persones, a banda de Manolo i de Eliseo, qui són les persones que d'alguna manera lideren el staff esportiu del club de GESDEPRO? Pues, a part del nou jove i del Ripollès, pues, Tonín, que no... Tonín, està José Ramón de coordinador i està José Bollado i Álvaro Martínez, més conegut com Coque, en el dia a dia. En el nou jove està Manolo, en Nacho en el dia a dia, en el Ripollès en Eli està Ricardo i està Luis en el dia a dia, i després tenim els responsables d'etapa. L'etapa juvenil i cadete la porta Adrián Caravaca, l'etapa infantil la porta Juanvi Jimeno, l'etapa alevín la porta Ricardo i l'etapa benjamí la porta Àlex. Això ho gestiona des de la parcel·la de metodologia, que és Pablo Gasulla, i a partir d'ahí intentem fer la gestió en el dia a dia. Aneu a fer una presentació pública dels tres equips? Perquè seria espectacular a reunir a 1.000 persones. És una proposta ja inclús que te planteja. És més... Quedaria molt bé en quant a imatge del club. De fet, estamos en ello. Estáis en ello, no? Perquè, vamos, el problema és col·locar a 1.000 persones. No fàcil. No fàcil, no. En Castelló jo diria que només hi ha una instal·lació en la qual podem fer-ho. A on? En Gaeta. No hi ha moltes més instal·lacions que puguem, perquè no reuneixes aquesta quantitat de gent, tots els familiars i tal, estem parlant d'un volumen molt gran. Bueno, en tanta gent que sou, encara no teniu equip femení. Això ho heu d'explicar bé. Doncs això és molt senzill, és una carència que tenim i que tenim que millorar en un futur pròxim.
Però el club sí que és partidari, no?, de tindre algun... Sí, sí, sí. De fet, treballar, no? De fet, s'ha intentat. De fet, en futbol 8 hi ha xiquetes jugant a les estructures, però quan ho hem intentat no hem sigut capaços de poder aconseguir el tema dels equips femenins. Uh-huh. Les lligues de futbol 8 han començat este cap de setmana. Manolo ha patit aquest estiu i tu també has patit el tema de la formació, dels títols, dels entrenadors. Manolo, tu què te pareix a mesura de la Federació de Condicions sine qua non per escriure jugadors que els entrenadors tinguin titulació? Està bé, però contrapartides per als clubs? A veure, jo crec que és algo important, no? Però n'hi ha que partir de la base que, per exemple, pues, quan tu parles en el col·legi d'entrenadors, dius que n'hi ha molts entrenadors. Pero no hay que pensar que todos los entrenadores que tienen el carnet, a lo mejor no es el perfil que uno quiere. Yeah. Porque entrenadores pueden ser mol, pero tú si busques un perfil de entrenador que sigue formas de formación, respetuoso, etcétera, etcétera, a lo mejor no ni antes de ese perfil, ¿no? Mm. Está claro que los entrenadores, pues digan, denominados, pues que consideren millor, pues n'hi ha equips com el Villarreal, el primer toque, etcètera, n'hi ha clubs per ahí que tenen prioritat sobre tu, perquè tot el que s'oferixen, pues ells consideren que és millor. El que passa que això és algo discutible després a nivell deportiu, pues sí que es poden donar equips de millor qualitat, de superior categoria, però a mi me pareix perfecte perquè al final t'encontres persones que estan al mando de xiquets en el qual nosaltres no compartim, no? I a vegades tu estàs en un partit, t'enfrentes a un rival en el qual té un entrenador pues, que els valors que està transmitint o el comportament no és el correcte, no? Entonces, a vegades això se te contagia sense voler a papàs, jugadors, entrenadors mateixa, i a lo millor te costa el donar una imatge que no és la correcta, no? Perquè són persones, a vegades ens equivoquem. I a mi aquesta decisió me pareix perfectíssima, t'he dit que me pareix perfectíssima, perquè al final n'hi ha entrenadors, també n'hi ha que agrair la facilitat que han fet, que han donat ara, al final de... va costar, perquè Eliseo i jo pues, moltes vegades vam estar parlant en el delegat sí, de Castelló, que tenien que ampliar les places per al curset, de fet ara crec que són 200 i pico, me pareix que ara, però en principi eren per a 35. S'ha aconseguit això? Sí, estan 200 i pico, i això ens ha donat facilitat a tots els clubs. A tots els clubs. Entonces, nosaltres, de fet, han subvencionat una part als entrenadors que estan amb nosaltres i en volen fer del curs, ells han fet una col·laboració per a que se tinguin la titulació. Però també hi ha que tenir una cosa en compte, que si tu exigis algo a uns clubs, tens que exigir-los a tots. El que no pot ser és que tu, per exemple, el dia d'avui n'hi hagin equips que no hagin pogut descomençar la competició per no tindre entrenadors, i això que estan buscant, que se suspenguin partits, tan aplaçat, no? I al final això no és bo per a la competició de futbol 8. Jo crec que n'hi ha que ser més serios i si se demana n'hi ha una norma n'hi ha que complir-la tots a rajatabla. Perquè si nosaltres hem fet un esforç en tindre entrenadors, no nosaltres a soles, sinó tots, me consta tots els clubs, se tindria que controlar a tots i dir, senyores, hasta si hem arribat, així no pot ser així l'altre. I ja fa temps que se venia avisant, que no és una cosa nova, que ja d'anys arrere la federació ja mos avisava de com tenien que treballar. El que passa és que enguany ja... Claro, a l'implantar el sistema informàtic nou de Novanet, ahí ja se treballa així a totes les federacions autonòmiques d'Espanya i hem d'agarrar-nos nosaltres a lo que la federació mos dictamine. De totes maneres, ahí hi ha una cosa que és la que jo no compartís com ho ha fet la federació, perquè diuen que en una assemblea se va acceptar. I jo crec que aquesta assemblea no se va enterar la meitat dels clubs, ningú dels clubs. Entonces, claro, jo crec que quan se té que prendre aquestes decisions se deurien de comptar en els clubs, perquè avui en dia la federació no compta molt en els clubs, prenen les decisions i a vegades ens haurien d'escoltar, perquè nosaltres es podem donar pues, el nostre punt de vista, que és diferent al d'ells, i al fin i al cap els protagonistes són els xiquets, els clubs. I això és una pregunta que m'agradaria fer-ho. Però als tres, no? És a dir, que el número de... Cada vegada jugue més gent a futbol. La veritat és que va creixent, la natalitat està disminuint, però jo no sé d'on ni són els xiquets, però estan jugant a futbol. És perquè els clubs també esteu fent una feina important de formació esportiva, inclús com a persones.
Però la federació a vegades, per lo que sigui, sí que és de veres que pot establir sistemes de competició, lligues molt interessants, però que tindria que treballar més en coordinació amb els clubs, no? No penseu? Sí. Jo t'ho dic, jo crec que nosaltres som part fonamental de les competicions en futbol 8 i no ens tenen en compte per a res. Al final, en un grup que crec que tu també estàs, de futbol base de Castelló, que si volíem fer una associació... Sí, vaig sentir alguna cosa. I al final és que si aconseguissin que els clubs facin una associació, jo crec que va ser pitjor per la federació, perquè al final van haver moltes ahir. I jo crec que no... S'ha de crear un comitè esportiu dins de la mateixa assemblea de la federació. Hi havia un comitè esportiu constituït com a tal. Me pareix que estava este de la UDE, David Pérez, estava Palacios, el del Club Esportiu Vila de Onda, no sé si estava també... L'Onda també estava, hi havia un comitè esportiu que va ser el que va treballar sobre el canvi d'estructures, que jo crec que més o menys sobre el tema de les lligues de futbol 8 sí que esteu satisfets, no? Però aquest comitè esportiu ha desaparegut del mapa. El que diu Manolo, que tampoc som atent conforme nosaltres necessitarem, jo... Crec recordar i recordar que el futbol 11 sempre ho ha dit. Però tu vas a la... Tu l'única manera de relacionar-te en la federació és... Jo vos he vist moltes vegades, en la porta de la federació, tu obris les portes perquè eres tu o perquè eres tu. Saps el que te vull dir? Però jo crec que la federació tindria que... Sí, el tracte personal... El personal de la federació tindria que ir més, inclús, a parlar en els clubs. S'ha perdut un poc. I conèixer a les vostres inquietuds. El problema és que nosaltres veiem dia a dia que estem treballant en aquests aspectes, de cara als familiars, de cara als jugadors, de cara a les competicions, i els problemes que nosaltres tenim i transmitim moltes vegades se queden ahí, en transmitir i punt. Jo ja fa anys que vinc reclamant que els equips, per exemple, de futbol 11 d'infantils, que el primer any que juguen a futbol 11, els xicuelos, el camp se'ls queda grandíssim, tenen menys força que l'equip rival, que és de segon any, i aquesta diferència n'hi ha moltes vegades que és abismal. Nosaltres tenim informació de sobre per a poder transmetre a federació i que se'ns tingui en compte a l'hora d'organitzar els grups de competició, perquè considerem que en futbol 8 les golejades són avoltades i no és el que nosaltres busquem, però és que en futbol 11 també està passant. Està passant, aquests dos anys de... Inclús en això ja... Se nota molt, se nota molt. La pregunta, aprofite que sou els tres gent de futbol, la primera juvenil més o menys funciona bé, quatre grups de 7 equips, més o menys estan nivellats igualats, però Manolo, teniu representants els dos en primera infantil. Jo he fet algun article dient que, no sé per què, després del Covid, aquesta categoria no ha tornat una altra vegada a l'estructura semblant de primera juvenil. Hi ha unes golejades en primera infantil important. A veure... La primera infantil no penses tu. Igual el que diu ell. A lo millor el segona infantil intenta fer de primer any, de segon any... No ho sé, coses a millorar. Fan diversos grups però no se tenen en compte les edats. Se tenen en compte la categoria. Si eres infantil, independentment del nivell que tingui l'equip, igual t'escriuen en competició, per tant, mentre ahir no se faci una línia on puguem separar els equips, perquè jo, per exemple, tinc dos infantils al club i sé perfectament el nivell que tenen els dos equips, el de segon any i el de primer any. Estan en la mateixa competició. Entonces, el de primer any ja veurem quan si els xicuelos aconseguissin guanyar partit i no patissin, perquè al final això el que acaba és que els xiquets perden la il·lusió, que venen a entrenar sense ganes i no hi ha una motivació extra que els clubs puguem aportar per aquesta formació de jugadors. Ahir nosaltres ens sentim, o per almenys parlo per mi, una miqueta maniatador, perquè no tenim ninguna referència més que a jugar i estar a la vostra lliga, sobre el que vos toque i quan s'acaba l'any que ve més. Això considero que és molt injust, perquè el que t'he dit, tots els clubs sabem perfectament el nivell dels nostres equips. Tu pots dir a la federació en el mes d'abril, escolta, jo l'any que ve tindré un infantil de primer any, estos comencen a jugar a futbol 11, que no es costa molt donar el pas, i s'ajuda, que de fet, Víctor, tu saps bé que ho hem intentat a diversos voltes fent el torneo de transició, que aquests partits que els xicuelos venien a jugar de l'Evi de segon any ja era un pas previ, que això era una ajuda, doncs tot això és el que s'hauria de fomentar també dins de la formació del jugador, si no ens quedem anclats. Això que has comentat la primera regional, a veure, efectivament n'hi ha partits que n'hi ha golejats, no? Però aquest canvi que va haver, a mi em pareix correcte, perquè tu també li dones... Li dones aquesta oportunitat a clubs humildes a que puguin jugar en primera regional. Però es posen renunciant.
Sí, pero no tots. Entonces, jo, per exemple, vaig a posar-te un exemple. El Ripollès no m'havia vist en primera hora infantil. Claro. Fa dos anys va estar. Pregunta-li l'alegria que va tindre el Liceu i com a projecte en nosaltres, que el Ripollès és la primera vegada. Està clar que et va baixar, però per lo menos tu saps l'alegria d'aixòs xiquets que pugen a l'equip. Jo crec que se ho mereixen. Estan un any treballant per això, per aconseguir-lo. Està clar que els que venen després, pues sí, és molt difícil, no? Perquè a l'haver tants equips en primera regional, els jugadors tenen on elegir, no? Però per una part està bé i per l'altra no tan bé, però jo consideraré que se debería continuar aixina per lo menos per a donar-li aquesta oportunitat als clubs humildes. Bueno, i en quant a la temporada la vau començar en Futbol 8, havíeu fet ahir dos tornejos que estan molt bé, de categoria Benjamí, de categoria Levi. Juanjo, aneu a fer més iniciatives més allà de participar en les lligues? Sí, mira, la persona que porta el responsable de tornejos és el Lito, pot explicar el que tenim previst fer, tant a nivell intern com poder participar en altres tornejos. Sí. ¿En ello estamos? Sí, Eliseo. La nuestra intención es hacer tornejos en todas las categorías. Muy bien. Acentúan aficionados, pero nos agradaría mucho repescar el torneig tan bonito que había a Benlloc del fútbol juvenil, que en Estiguana en clubs y equipos de un gran nivel. Además, es un torneig muy chulo de jugar, porque tienen la piscina y los vuelos y la instalación ahora está el Camp Nou. Y esa también será una de las funciones en Guany de fer torneos de futbol 11, que el futbol 11 sempre m'ha donat una miqueta més de temor perquè xicuelos per una copeta ja s'enfaden prou en el camp, però bueno, jo entenc que són torneos educatius i de més no hi haurà ningú problema i podrem fer coses boniques. I també que arriben a infantil, cadet i juvenil, ja no hi ha torneos per la nostra edat, anem a intentar-ho vosaltres, anem a intentar-ho. En quant al sistema de, és per ratificar-ho, sistema de competició de futbol 8, doncs pareix bé, no? Les dues fases aquestes que es van instaurar l'any passat. Està funcionant prou bé, veritat? Jo crec que sí. Això ha sigut un acert. En aquest partit han acertat. El que passa és que a vegades també els clubs havien de ser un poquet més desconscient del que fem, perquè a mi n'hi ha certes coses, per exemple, que al final el que ens hauríem de posar tots els coordinadors i responsables del club és que el futbol 8 és futbol formació, no és competir. I llavors a vegades n'hi ha clubs que tenen que la primera fase la fan un poquet a perdre partits per aixina en la segona quedar campions, no? Ja està, no? Claro, jo per exemple, jo perquè vull que un equip en el qual guanyi tots els partits la segona fase, preferís estar en una categoria superior en qualsevol xicolos, aunque perguen, puguen perdre o guanyar, però per lo menos ja juguen contra equips d'un nivell paregut i això és més bonico. Però n'hi ha molts clubs que al final el que valoren és quedar primer o segon. Jo crec que hauríem de canviar aquest xip un poquet tots els coordinadors i els responsables del club. S'ha igualat més la competició, també, s'ha igualat. Després de la segona fase ja és intent que tenen més desplaçament, tots tenen dret a jugar dins de la província. Però sí que veritat que la primera passa és... Quan ficareu un Alevi de segon any, quan podrà competir en la Lliga Preferent, Manolo? Pues bueno, te vaig dir una cosa, este any vam estar a punt, vam estar a punt perquè creiem que teníem jugadors per a fer aquest equip, però al final, per circumstàncies que ven uns altres clubs i potser se t'emporten algun jugador, se te va un poquet al traste, no? Però bueno, estem treballant en això, a veure si l'any que ve creiem que tenim una base, i si ens continuï la mateixa de tots els mateixos jugadors, no se n'emporten ningú, possiblement puguem estar en l'Alevi de preferent l'any que ve. Molt bé, anem a dedicar l'última part de l'entrevista d'aquest bloc dedicat a GESDEPRO, al futbol amateur. Juanjo, Benlloc torna a viure el futbol, veritat? Com a club de futbol, com a poble, i després perquè hi ha dos equips de GESDEPRO, aficionats que estan jugant en Benlloc. Això és molt important per al poble. Jo crec que al final el futbol base per mi és una ferramenta social i el futbol amateur és una ferramenta social a nivell de pobles. Jo crec que l'equip de futbol en un poble dona vida, sobretot perquè per desgràcia moltes vegades nosaltres en els pobles no tenim com en Castelló el dia a dia tantes coses i de fet ara han passat, no teníem camp durant els últims 4 anys, no hi havia club de futbol i ara s'ha fet el club de futbol, que s'ha fet mitjançant també un acord perquè la base fonamental del Benlloc actual és el Ripollès B de l'any anterior,
i aprovechant la situació, evidentment, els dos equips amateurs estan jugant com a locals allí, perquè al final, com tu has dit antes, a nivell d'instal·lacions així va molt just. El dia a dia, l'any passat, el nou jove estava jugant ja en Borriol, perquè al final el tema dels horaris, a nosaltres ens costa quadrar que no coincidim, el juvenil, el primer equip, el Ripollès, això és molt difícil quan tens un horari preestablit així en Castelló, i ahir pues, tenim més flexibilitat de fer certes coses. Entonces, jo crec que al poble de Benlloc en aquests moments estem molt contents de poder disfrutar de tres equips que juguen en el poble. Un club important de Castelló va renunciar a continuar en el seu equip amateur perquè el volien aprofitar, entre cometes, com a un reclamo per a fer un bon juvenil. ¿Vale? En el vostre cas, teniu dos equips amateurs que estan en Lliga Comunitat i en segona, però parlant de l'equip de Lliga Comunitat, quin és l'objectiu de tindre un equip en aquesta categoria que alguns poden considerar que no està identificada en un poble concret, com pot ser Onda, Almassora, Vall d'Uxó, sinó nou jove? És tan senzill com... És mantenir la il·lusió de xavals que han jugat en categories inferiors de clubs de GSD però que tinguin la possibilitat, o és un altre objectiu el d'estar i intentar donar el salt a categoria nacional, per ficar-te un exemple? A veure... Perquè això costarà diners, mantenir un club ahir en aquesta categoria. El nou jove, evidentment, des de la fusió en la Balompèdica, portem dos anys, vam començar en primera regional, vam muntar a preferent, i l'hem passat, però bé, ens vam quedar els novens, al final, per la repesca dels millors novens, vam muntar la Lliga Comunitat, i enguany, el que consistís és poder disfrutar d'esta Lliga Nova, gent de perfil bastant jove, ja sigui gent que ha estat en nosaltres en el futbol base o gent jove que ve d'altres equipos, i competir de la millor manera possible, i el temps ens dirà què serà. Això aspectes deportius. Aspectes, com estàs dient, evidentment, un pressupost en la Lliga de Comunitat és important. És important segons el pressupost que cada un se marqui. És a dir, nosaltres tenim molt clar fins on podem arribar i com podem arribar. És a dir, evidentment, si hi ha un perfil... Sempre separen pressupostos de les distintes estructures i equips. Perquè a vegades tindre un amateur té uns gastos que pot tindre també... Com tu has dit, clubs importants de Castelló que ho han intentat, ara no ho tenen, perquè potser ells consideren que és, anem a dir, un dèficit a nivell empresa i tal. Nosaltres li donem la importància que considerem que té el futbol amateur, i perquè també jo crec que és el desenvolupar el projecte, sobretot en futbol 11, encaminat a el que estava dient. És a dir, jo ahir estava veient el Ripollès, i jo veuré quan vam començar aquest equip, fa 3 anys, en primera regional, en xavals de 10 i de 9 anys. Per això que ja no sou GSD Pro, ja no és només una estructura d'esport base, de futbol base, sinó que en aquesta fulla de ruta que m'has dit tu que vos preocupeu més donar un bon servei, està la de, per què no, tindre un club de futbol consolidat en un equip de futbol amateur en la categoria més alta possible. Sí, de fet això ho tenim en aquests moments, és a dir, al final... Per mi el servici, quan estem parlant de futbol base, estem parlant de les famílies, però és que jo quan veig ahir el Ripollès, estic parlant de memòria, però millor de les 22 fitxes, 14 fitxes han passat pels nostres juvenils. Per mi també es dona un servici a aquesta família, perquè aquest xiquet de 21 anys o 22 anys també segueix sent un familiar, és a dir, al final crec que també li estàs donant un servici, i el tindre la il·lusió per seguir jugant, per seguir competint, perquè sí que és veritat que per desgràcia en aquesta província, a nivell amateur, una vegada acabes el juvenil, l'eixida, de fet en la Lliga Comunitat som 6 equips de tota la província, és a dir, és molt curta.
Entonces, pues bueno, el que tingui aquests equips, jo crec que no sé si això te pot fer un reclam per juvenil, com m'has dit antes, no ho sé. Això el temps ho dirà. Possiblement hi haurà xavals que en 17 anys consideren que això és important i hi haurà xavals que potser consideren que l'amistat és més important o la relació... Manolo ha estat en el Sant Pere i el que tu has dit, deportivament, és de pro ara mateix. És després del Club Deportivo Castellón el club que està millor situat en categories amateurs, o bueno, sí, parlem d'amateurs. Sí, bueno, al final és un treball. Hi ha que mantindre-ho, això. Hi ha que mantindre-ho, sí, però a veure, hi ha un treball detrás, moltes hores dedicades a això, i la veritat que després la piloteta te diu si vol entrar o no va entrar, no? Tu pots treballar molt bé, però si la piloteta no vol entrar... I de fet, en aquest aspecte, Juanjo és el responsable de tot l'amateur. És un tio amb experiència, tots el coneixem, i en aquest aspecte ell és el que porta tot el futbol amateur. I ahí estan els resultats. Al final, el futbol, la teva feina se veu en els resultats. Si no estiguem ahí, potser potser diria, pues mira, Juanjo no... Perquè ahí ja estan cobrant, i els jugadors de categoria comunitat, inclús Ripollès, també esteu... també rebrem unes compensacions econòmiques, no? Compensació de gastos. Ja guanyen, no? Al final, la immensa majoria, nosaltres vam ficar dins del projecte on cobrem per uns objectius per punts, que al final, segons el mes que puguen eixir més positiu o més negatiu, els xavals tenen per a la compensació de gastos, o inclús, si pilles un mal mes de resultats, no existís ni compensació de gastos. Les empreses vos apoyen? Teniu recolzament d'algun patrocinador important? Les empreses... O esteu ahí també intentant buscar algun patrocinador important? Igual que en el futbol femení, jo crec que és una de les... Perquè associar la teua marca a una estructura de 1.000 persones és prou interessant. A veure, sí que és veritat que ahí jo crec que també tenim una carència on jo crec que cada vegada el tema de l'esponsorització, conforme fa uns anys atrás, moltes empreses col·laboraven en el futbol base, en el futbol amateur, i jo crec que ara en aquests moments costa. Antigament, jo en clubs que hi he estat, moltes empreses col·laboraven en xifres importants. Ara és molt difícil aconseguir aquestes col·laboracions. Al final, les col·laboracions que te fan, anem a dir que són més col·laboracions a nivell personal, de compromisos personals, que no perquè faci una col·laboració pensant que aquesta empresa pugui treure a canvi X per representar un grup tan ampli. És a dir, però crec que és una carència que tenim molts. A nivell dels tres equips aneu demanant les ajudes corresponents com qualsevol club en un sistema de lliure concurrència a les ajudes de la Diputació i de l'Ajuntament de Castelló, és així, no? Sí, sí, això de fet ara fa poc quan així publicaves i ahir, però bueno, sí que se fa la presentació de la documentació corresponent i... Molt bé. GESDEPRO és una SL? No. És una marca? És a dir, nosaltres una marca on les estructures, torno a repetir, són independents. En el seu CIF. En el seu CIF. Federació, la seva inscripció, el seu domicili. Completament. I ja està, els seus drets esportius o federatius corresponents. Completament independent. Molt bé. Com han canviat les coses, Eliseo? Molt. Ha canviat el futbol, I molt ràpid. Molt i molt de pressa. Sí, sí. D'any tras any, ens trobem amb un toc canvis nous. Això del sistema informàtic nou, a mi m'ha vingut amb un toc bé. Manolo, tu com ho veus? Com ha canviat tot això? Molt ràpid, no? Bueno, canvia també el que ho vulgui canviar on està. Perquè tu pots continuar... És una anècdota que vaig a contar, però que se quedés un poquet. L'amigo va anar a voler fer el paper. No, sí, però per ell ha vist. I jo m'ho deia, li dic, Eliseo, i m'encanta perquè ell, jo també era d'ell, i era d'això del bolígrafos de l'antiga usança, no? Ara ha canviat un poquet, en les noves tecnologies, en el futbol passa el mateix. Tot depèn del que tu vulguis canviar i on puguis arribar, doncs te canvia el futbol. Perquè a vegades costen els canvis, com per exemple el que ha dit el sistema informàtic novanet,
Ja que este any ha sigut, este estiu ha sigut un caos. El que antes te durava un ratet, ara este any ha sigut terrible en tots els clubs. Han patit molt, jo crec que la federació, fue lo que parlàvem, no ha donat l'ajuda que quizás necessitàvem els clubs. Jo crec que li ha vingut hasta gran, ells no s'esperaven que tingueren tants problemes, no? Però bueno, esperem que a partir d'ara vagi millor i que, com diuen tots, tots els canvis són per a bé. Cuesten, però al final que per als clubs que sigui un arma millor. I després també per a la societat en general i en concret Castelló, capital, que sou, que més o menys és el vostre públic, també és interessant que els clubs de futbol estiguin ben estructurats i que hagin donat el pas que heu donat per exemple vosaltres, no? El tindre estructures cada vegada més, entre cometes, professionals. Sempre és un benefici per a la gent. Ja, però és que el que et dic, no és fàcil, perquè tens que, primer que tens que tindre personal, i avui en dia encontrar personal, com antes deia, Juanjo, encontrar gent, per exemple, perquè ningú podem assumir el gasto a gent que se dedique exclusivament al futbol, perquè al final el futbol, si tu tens que tindre gent, qui t'ha de pagar? Les famílies. No és el mateix pagar 3 que pagar 6. Hi ha molta gent que potser no li importa pagar els 6 perquè preferixen que el seu fill tingui un bon entrenador, i n'hi ha famílies potser que no poden, i això al final repercutis també un poquet en el perfil d'entrenador. Nosaltres en aquest aspecte, aquest any la quota ha sigut un poquet a sobre més alta i potser s'han donat molts més servicis. Perquè al final compta amb nosaltres. Nosaltres tenim uns servicis que jo crec que pocs clubs en la província tenen. Nosaltres tenim un servici de fisios, de 3 fisios, 3 dies a la setmana, tenim servici de readaptació. És que això és el que toca. Que són 2 dies a la setmana. Això seria el normal. En peu de camp, però això és un gasto que nosaltres ho tenim. I molta gent ho valora, i molta gent ho valora. Perquè tu ara imagina't, un que sofreix una lesió que ha d'anar 4 o 5 megas al fisio, 25 pavos. Ahí ho té tot incluït. I això al final la gent ho agraeix, no? Bueno, els 3 sou del Castelló, no? Esteu contents, Manolo? Tu sí que eres del Castelló, i Eliseo ja ni te digo. No, Castelló, com està la relació en la Fundació Albinegra, Juanjo? Més enllà de saludar-vos en els camps de futbol, vos agradaria tindre una relació més estreta en el club de la capital? A veure, jo justament en la Fundació jo tinc una relació personal més d'allà que professional en Santi. És a dir, m'ha demostrat amb el carnet d'entrenador junts, i la relació és correcta, és a dir, tampoc puc dir molta cosa més. És a dir, no me digues si... Manolo sap per on vaig. Sí, també. No, el tindre una... No? Una coordinació... A veure, al final... Ja no es tracta de que és millor jugar en el Castelló, sinó que tinc una relació més... Jo crec que el tema dels clubs grans, aunque tu eres gran per club, diguem-li Castelló, diguem-li Villarreal, al final realment gran el club el fa les persones. I al final, segons la gestió que tinguin aquestes persones, nosaltres com a clubs xicotets considerarem o no considerarem. És tan senzill com jo crec que, jo sempre dic, a mi m'agradaria que tots els anys se n'anaren 7 o 8 xiquets al Villarreal i 10 o 12 al Castelló. Ojalà, si és per a millorar deportivament i tal, voldria dir que alguna cosa estem fent bé nosaltres, però dins d'una normalitat no conforme jo crec que es gestioni últimament, però és la selva d'aquest futbol. I vos agradaria tindre una relació establida en el Castelló? Jo en el Castelló... Una relació, me referís jo, de coordinació, per exemple, de regular això? Jo... Estaria obert, no en el Castelló, en qualsevol equip. Em metes en Castelló perquè les gest de pros de Castelló. Sí, però que em referís que en qualsevol equip que nosaltres puguem tindre algun tipus de relació i nosaltres poguérem millorar i els nostres xavals poguérem millorar, ojalà, sense cap tipus de problema. Tu què penses? Jo crec que ell t'ho ha explicat tot, no? Aquí la clave, jo soc més directe, no soc millor tan filosòfic que ell. Les coses, si se fan ben fetes, es demanen fetes. I en aquest moment crec que el Castelló té aquesta carència, no fa les coses com deu de fer. Al final, estic d'acord amb ell, les persones fem les empreses, els clubs, i n'hi ha que tindre senyorillo, no? N'hi ha que respetar els clubs modestos, haciendo les coses bien, al final,
Jo sí que soc des que ojalà vingui el Castelló, m'obrirem les portes, mos sentarem. Crec que en aquest moment és complicat, perquè hi ha uns altres clubs com el Sant Pedro, que té un camp propi, i en el qual el Castelló valora això. Però bueno, les portes crec que les tenen obertes per el que vulguin. Nosaltres molt bé, perquè damunt compartim instal·lació en la base, estem a Llegaeta, i per moltes vegades ens hem de tirar una maneta i col·laborar en tema d'horaris. Ara que sigui Llegaeta, i acabem ja, vos tindreu que, ara Nadal, vos tocarà emigrar, segurament. És una bona notícia. A Ripollès no mos esquite, perquè nosaltres estem en el camp B, tots els equips estem en el camp B. És que és en el camp B. En el camp A. Nosaltres estem tots en el A i se canvia el B. Ho he dit al revés. Això no mos esquita molt. Però bé, si necessiten col·laboració per part nostra i podem oferir-la, perquè ja t'ha dit antes que estem molt saturats en les instal·lacions, doncs ahí estarem. Doncs gràcies als tres, Juanjo, Edo. Enguany futbol en Benlloc tots els caps de setmana. I algun cap de setmana doble. Doble. Està bé, molt bé. Ja vos presentaré, ja te presentaré al director general que s'encarregui un poc de les polítiques de despoblament, és de Benicarló. I està molt conscienciat en el tema de l'esport en les comarques. De l'interior. Perquè és una manera, el que estàvem comentant antes del programa, un partit de futbol un diumenge per la vespre en un poble té molta importància i en la vida diària. Jo, el que he dit antes, crec que és una ferramenta social. O sigui, dic el futbol, dic altres tipus d'associacions que puguin hi haure en els pobles, que per desgràcia nosaltres encara estem bastant pròxims a lo que és la capital, però que els pobles que són un poc més llunyans, i de fet, ahí estan els números, poblacions importants. Enguany Sant Mateu ha tornat a tindre futbol. Sant Mateu, per exemple. Sant Mateu ha tornat a tindre futbol després de molts anys, que jo crec que és molt important. Està molt implicat en l'Ajuntament de Sant Mateu. Sí, vam fer esta setmana la inauguració. I això jo crec que és una cosa molt important pels pobles xicotets. Molt bé. Perfecte, doncs gràcies. Gràcies a Edo, responsable de GES de Pro Castelló, i enhorabona per la primera victòria oficial. És aixina, no? Aixina va ser. 2-5, no? 2-5? Contra l'Albocàsser. Contra l'Albocàsser. Molt bé. Eliseo, moltes gràcies. Manolo, moltes gràcies. Gràcies a tu. Doncs gràcies als tres representants de GES de Pro Castelló. I ara, en este segon bloc, vos podríeu quedar, però tinc que donar pas a l'empresa que vindrà, perquè fa dues setmanes vaig ser un titular dient que els campos de futbol de césped artificial se tenien que retirar. I bé, ve a aclarir així un representant de l'empresa Real Turf esta notícia que vaig ser publicada sobre l'existència o sobre la viabilitat dels camps de futbol artificial en la Unió Europea. Ens explicarà exactament quina serà la nova normativa dels microplàstics i com afecta a la gespa natural dels camps de futbol.